Bones a totes i tots. Faré un vídeo, vale? El aniré tallant perquè hi ha diferents parts que vull tractar i com que ho faig amb una tauleta, llavors perquè ho tingueu bé. Mireu, hi ha els exercicis vostres, vale? D'exercicis per fer a classe, que hi ha aquest exercici 4, que òbviament també el tindreu a l'entregable. Llavors, per resoldre una mica els dubtes d'això, us ho volia explicar. A veure, per exemple, aquí et diu nombre de variables 2, vale? Vol dir que tinc, per exemple, la x i la y, la Z i la T, el que vulgueu, vale? Terme independent no en té, és a dir, per exemple, la segona hi ha un menys 4, que és el terme independent, aquí no en tindria, dic, vale? Nombre de termes, que nombre de termes és com si fos nombre de monomis, vale? I grau 4, per tant, podríem tindre un x a la 4 més 3xi més 5, que no ratlli, més 5i més 4x i podríem posar al quadrat per fer el diferent i més gran, més 5x. Vale? El número que vindria després no el poso perquè no té terme independent, el més gran és grau 4, vale? I el nombre de variables, és a dir, en algun lloc de aparèixer per almenys xi, vale? O i, vale? Ara, la combinatòria aquesta i els números, com vulgueu, podeu posar negatius, positius, o aquí podia haver posat x a la 3i, vale? Podeu ficar el que vulgueu, és a dir, en aquest cas se podria fer aquesta polinomi de moltíssimes maneres diferents, vale? Després, per exemple, en el segon, vale, tenim, per exemple, grau 2, perquè és de grau 2 el més gran, nombre de termes són 3, tenim 3 monomis, vale? El terme independent sí que el té, encara que sigui negatiu, és menys 4, aquesta tauleta ratlla una mica com vol. 4, menys 4, i el nombre de la variable és 2, perquè tenim x i després també tenim xi, vale? Per exemple, l'altre diu nombre de la variable 1, per tant podríem dir que tenim una x. Diu terme independent menys 2, nombre de termes 4 i grau 9. Doncs mira, podríem fer x a la 9 més x a la 5 més x menys 2, per exemple. Vale? Tenim 1, 2, 3, 4, 4 termes, de grau 9 és de grau 9, terme independent menys 2 i d'una variable x. I amb això ja ho faríem. Vale? Després afegiríem l'altre, vindria a ser grau 5, perquè el més gran és el 5. Vale? Després nombre de termes, 1, 2, 3, 3, terme independent no en té, per tant posaríem, bueno, escriuríem no en té, vale? Nombre de variables, tenim una x, tenim una y, tenim una z i tenim una h, per tant tenim 4 variables diferents, vale? Després, el següent diu nombre de la variable 3, tenim x, y i z, per exemple, vale? Podríem posar x, i z. Terme independent és menys 12, nombre de termes 3 i grau 2, doncs podríem posar, mira, x al quadrat més x i z, a vegades no cal complicat a ficar menys 11, 4 i números, simplement és, moltes vegades no cal posar res. X al quadrat més x i z menys 12, tan fàcil com això. Perquè grau 2 ja el tinc, vale? X i z, que són el nombre de variables 3, també m'apareix per almenys en un lloc, i el nombre independent és menys 12, i tinc 3 monomis, que són 3 termes. Vale? Després, a l'últim, tinc grau 3, tinc, per exemple, el nombre de termes 4, aquí tinc terme independent, tindríem menys 4, i nombre de variables, en aquest cas són 3, x i z, i amb això deixaríem fet aquesta tipologia d'exercicis. Vale, ara aquest altre vídeo que us estic fent ara, vale, és per donar a la mateixa pàgina d'exercicis per fer a classe, ja que doncs, no hem pogut fer directament, a l'exercici 1, que hi ha una sèrie de coses que m'interessaria veure com són les divisions i les potències que no hem vist encara. Vale?
En totes maneres, per exemple, el primer exercici, aquí recordeu que el que hem de fer simplement és sumar i restar monomis que siguin semblants. El x2 i 3 és el mateix que aquest. Vale? Per tant, aquests dos termes es sumarien, perquè és igual tindre x2 i 3, que és el mateix que tindre i 3 x2. Vale? Perquè si jo canvio les x per un número i les x per unes altres, és igual tindre 2 per 3 que 3 per 2. Vale? Per tant, en aquest cas, se sumarien. L'altre i els altres dos sí que també se sumen, però aquests no tenen tant problema perquè menys 5x2z més x2z ja es veu directament que és semblant. Per tant, seria, si me n'han pres 5 i me'n donen 1, és com si encara tingués un deute de 4. I l'altre és si en tinc 3 i me'n prenen 4, me'n quedo amb menys 1 de negatiu. Però és més que res en aquest cas, la cosa característica i particular és això, que tot i que sembla un polinomi diferent, acaba sent el mateix. Vale. Aquí teniu una cosa ràpida que us volia comentar. Sembla que els faig una mica ràpid els vídeos, no per res, però és una aplicació gratuïta que cada vídeo el puc fer en 5 minuts. Llavors és una miqueta justet, i perquè els puc enllaçar bé després doncs hi ha un temps limitat. Vale. Després, ara veu una divisió. A veure, a grans trets, les divisions, per exemple, si jo tinc, això és la nomenclatura que es fa servir, jo tinc NA partit per, bueno, espera, ho farem diferent perquè així ho entendreu més bé, ja veuràs. És igual que tinga una x que una y, el que sigui, jo tinc x elevat a la n dividit per una x elevat a la m, vale? Sempre i quan siguin x, si jo dalt tinc x i baix tinc y, no es pot fer res, perquè recordeu que són racistes i entre ells no es relacionen. Això és una x sola, vale? De n menys m. Què vol dir això? Per exemple, si jo tinc x a la 5, x a la 5 i x a la 6, això és, que això ratlla també, segurament us en anireu enfotent quan veureu el vídeo, però, a veure què passa aquí dins. Ara, vale, això seria dx de 5 menys 6, que això és x menys 1, vale? O al revés, si jo tingués la gran a dalt, x6 partit per x5, vale? És x de 6 menys 5, és x elevat a 1, que és com tindre x, vale? Simplement, amb divisions, tingueu present això, vale? Que és el mateix que quan fem multiplicacions, a més de ser una resta, se sumen, vale? Perquè la multiplicació sembla que queda més implícit fer una suma, vale? Llavors, basant-nos en aquest precepte, vale? Ara borro això i fem l'exercici, vale? O el mateix, per exemple, que això ho he dit de veu, però igual no ha quedat clar, si jo tinc x5 partit per x6 i, jo aquí tindria x5 menys 6 partit per i. Per què la i a baix? Perquè la i està a baix aquí també i no li puc fer res perquè no en tinc cap altra d'i. És a dir, les x se relacionen amb les x i les i's amb les i's. Vale? Si aquí hi hagués un i al quadrat, sí que podria tindre, per exemple, x de 5 menys 6 per i de 2 menys 1, que això m'acabaria quedant x menys 1 per i. 1. Vale? Després això ja es veuria com s'entén. Vale, llavors, tenint en compte això és pràctica, en farem el pròxim dia d'exercicis d'aquestos, i no patiu. Soc conscient que també, doncs, bueno, he estat malalt i els dies són els que són. Vale, si ens mirem l'exercici bé, hi ha una multiplicació i una divisió, vale? I aquí hi ha una cosa, podem fer primer la multiplicació i després la divisió, o podem fer primer la divisió i després la multiplicació. Va, com vulgueu. Jo, si voleu, fem primer la multiplicació. Mira, 4 per menys 5 és menys 20, vale? x3, tinc 3x i aquí en tinc una, recordeu que quan multiplico les x se sumen els exponents, per tant, n'hi tindria 4. Aquí tinc una a i aquí en tinc una altra, com que també aquesta a i aquí en tinc una altra estan multiplicant, els exponents se sumarà de 1 més 1, 2. I de b, com que només n'hi ha una, em queda una b sola. I tot això ho divideixo, si voleu ho podem posar entre parèntesis, per 10xb. I això com quedaria? Això és molt més fàcil si jo ho escric així, x a la 4, i ara veureu per què, al quadrat de b partit per 10xb. I això com es fa? Mireu, això se fa menys 20
partit per 10, perquè són números i relacionen per ells, per x de 4 menys 1, perquè aquí en tinc 4 i aquí baix n'hi tinc 1, per a al quadrat, no resto res perquè no hi ha cap a baix, vale? I de b, bueno, per b de 1 menys 1, perquè a dalt n'hi tinc una i a baix n'hi tinc una altra. Vale? Com queda això? 20 entre 10 és 2, però com que és negatiu, menys 2 per x de 4 menys 1, què? És 3 per a 2 per no res més. Per què? Perquè 1 menys 1 és 0, i b elevat a 0 és qualsevol número, vale? Qualsevol número, x poso, perquè x representa qualsevol número elevat a 0, és 0, vale? És que no hi ha res. Llavors no el posem. L'altra manera, a vegades són, diguéssim que es fa així també, es diu, bueno, si hi ha una b, tatxo una altra, vale? Quan són iguals, és a dir, quan hi ha b, b, a, x, x, i, també es fa així. Vale? Llavors això és un exercici típic de divisió. Aquí també haguéssim pogut fer primer, si volguéssiu volgut, la divisió, i després haguéssim pogut fer la multiplicació. Vull dir, també és una alternativa, com vulgueu. Vale, ara continuarem a partir d'aquí. A veure, que borro. Borro. Sort de la tauleta aquesta que tenia guardada per aquí, si no, fer matemàtiques així seria un desastre. Vale, ara aquest que és més fàcil. A veure, 3x al cub partit per x al quadrat. Vale? Això és com si fos 3 dividit per 1, vale? Que jo, a veure, puc posar 3 dividit per 1, però és el mateix, no? 3 pastels entre una persona, que se'ls acaba fotent, els 3 pastels posa ella mateixa, posem un 3. Ara, per x, al de dalt sempre primer resta l'exponent del de baix. I això com quedaria 3x, si tinc 3 pomes i me'n prenen 2, me quedo amb una. Per tant, podria posar 3x a la 1, o que és el mateix, 3x. Vale? Aquest és molt fàcil. I perdoneu que escric així com a de gairot, però ja et dic, no, és una mica farragós. La tableta aquesta va molt bé, però bueno, té les seves limitacions. Acabo d'escriure una miqueta més recte. Vale. Després n'hi ha un altre, que és l'exponent. Que com funciona l'exponent? Per exemple, si jo tinc... Bueno, espera, fem-ho diferent, fem-ho mix, que s'entén més bé, ja veureu. Va, canviem de color, que potser avorreix. Mireu, si jo tinc, hem dit x2 per x a la 3, això és, hem dit x2 més 3. Vale? Si teníem x3 entre x2, hem dit que era x3 menys 2. Però què passa quan tinc jo x de 2 i tot això elevat a 3? Elevat a 3 vol dir que tens 3 vegades el de dintre. En aquests casos, els exponents el que passa que es multipliquen, que és l'altre que ens faltava, l'altre cas. No hi ha un cas en què es divideixen, és el màxim això. Això és com si diguéssim que ja et dic, tenim tot aquest paquet de dintre multiplicat 3 vegades. Llavors es fer 2 per 2 per 2, que no vindria a ser així tampoc, però diguéssim matemàticament es fa d'aquesta manera, els exponents queden multiplicats, aquest amb aquest sempre. Vale? Ara veureu com ho faig. I dic que no perquè, clar, 2 per 2 per 2 és 8, vale? I 2 per 3 són 6. Però en aquest cas és així. Simplement sapigueu que quan hi hagi això es multipliquen els exponents i ja està. Per exemple, mirem. 3x2 i al quadrat. Això, si voleu, podríem fer per parts. Per exemple, anem a arreglar aquesta primera part. Jo sé que l'exercici també té tot això altre, però és igual. Fem aquest primer part, que així ho veureu bé, perquè tampoc no tinc massa puesto. Això és, en aquest cas, és 3, perquè, clar, l'exponent, vale? Aquest exponent afecta el 3, afecta la x al quadrat i afecta la y, I com afecta? Doncs mira, 3 elevat a la 2 per x
elevat a 2 per 2, perquè hem dit que es multipliquen els exponents, per i elevat a la 2. I això queda, podríem fer 3 per 3, perquè 3 al quadrat no és 3 per 2, és 2 vegades 3, en aquest cas sí que és 3 per 3, que és 9. X 2 per 2 és 4i. Llavors tindríem 9x4i menys 9x2 més 3x2i 4. Llavors un me preguntarà, collons, podem fer alguna cosa aquí? No, perquè d'x quadrada no n'hi ha cap més de polinomi, de monomi, d'x4i tampoc no n'hi ha cap, i tampoc no hi ha cap i x4, vale? Sinó que és un x2 i 4, per tant, aquest seria el resultat. Vale? En aquest cas és simplement això, que els exponents multipliquen a l'exponent existent. Normalment els números ja no tenen mai exponent, per tant sempre se li posa com a exponent a ell mateix, per tant 3 al quadrat, si ho feu a la calculadora científica veureu que és 9, perquè és 3 per 3, vale? I en aquest cas, com que l'x al quadrat ja tenia exponent, era x de 2 per 2, si la i hagués tingut un exponent de 5, per exemple, seria 5 per 2, 10, hi hauria i a la 10. I quan no hi ha exponent se deixa el mateix. Vale? Llavors s'arregla, se posa i ja està. Vale? Simplement amb aquest vídeo volia que veiéssiu això, que per una banda teniu el que seria la divisió, que no n'havíem fet cap, que és com la multiplicació, és com la multiplicació, però en aquest cas els exponents, a més de sumar-se com a la multiplicació, es resten, vale? Perquè dividir sabeu que es restes, no? Vull dir, i us ho podeu pensar així una miqueta com a reflexió, no? Quan jo multiplico sabeu que sumo coses i quan divideixo sabeu que en resto. Vale? I quan faig les potències simplement és la reflexió aquesta, que la potència sempre afecta cada un d'ells. Vale? Per exemple, si jo tinc, per dir alguna cosa, farem el color blau. Si jo tingués 5z a la 8, per dir una cosa, i el tinc a l'exponent 3, això seria 5 elevat a la 3 per z de 8 per 3, I 5 a la 3 és 5 per 5 per 5, que són 125, per z de 8 per 3, quan és? 8 i 8, 16, a veure, 16 i 8, estem parlant que això serien 24. Vale, ja et dic, podeu fer servir el compte a la vella, moltes vegades jo les taules de multiplicar tampoc no me les sé totes, Llavors és 8 per 2 són 16, que és més fàcil de saber, i després 16 més 8 li sumeu, són 24. I aquest sí el resultat d'això. Vale? És tan fàcil com això, els exponents tampoc no són més complicats, I et dic, i les divisions el que hem dit. Vale? Si jo tingués, per exemple, 16x3 per iz dividit per iz, doncs mireu, és tan fàcil com podeu fer com hem fet abans, o simplement dir, com que tinc una z dalt i una z baix, tatxo, i tinc una i a baix i una i a baix, i ja està. I el resultat seria 16x a la 3. O podíeu fer la cantarella que he fet jo abans. Vale? Amb això seria una miqueta el que us volia explicar per tal de començar dijous. Llavors, també, si entreu aquí al Moodle, vale? Veieu, és aquesta la fitxa, vale? Matemàtiques 3, fitxa exercicis 1, tema per fer a classe. Per tant, l'exercici 1 ja queda fet. Això d'aquí és l'explicació del que us he fet ara, més o de l'altre dia, vale? Conjuntament amb això d'aquí, els exponents, si sumen, si resten, vale? Per exemple, veieu, A, N, M és A, N per M, que és 3 per 4, 12. Vale? I llavors aquí havíem fet aquesta tipologia 4. Per tant, el pròxim dia el que farem serà l'exercici 2 i l'exercici 3 i vosaltres hi direu una miqueta més avall, vale? Bueno, això d'aquí sí que sobra temps, però no ens sobrarà, perquè al final això també ho anirem recordant quan farem equacions i farem altres coses, Vull dir, no és que ara ho abandonem perquè tots els temes estan enllaçats. Vale? Veureu que hi ha el mateix, fitxa, exercicis, tema 1, per fer a casa. Aquesta ja la podeu començar a mirar, si voleu, i us ho dic el pròxim dia, perquè és important ja, perquè aquesta sí que me l'haureu d'entregar, perquè aquesta compta un 60% de la nota d'aquesta primera unitat. Vale? És molt semblant, Veieu que són multiplicacions, divisions, potències i un petit com aquell. I només té una pàgina, vale? I amb això ja deixaríem enllestit aquest primer tema i ja saltaríem al tema 2. Vale? I amb això ja acabo, diguéssim,
el vídeo.